Avui portem sociolingüística. Per quins motius una persona pot no saber parlar la llengua pròpia d'un lloc? Tenim tres opcions. Opció A, opció B, opció C. Tu eres de fora o els teus pares són de fora, durant la dictadura s'ha reprimit els teus iaios i no han transmès la llengua, o, tot i saber parlar-la, t'han convençut que les úniques llengües que valen són les llengües colonitzadores, que han reprimit molta gent i que han sigut imposades. Quan algú que viu en la zona en verd diu «yo es que nunca lo he hablado, aquí nunca se ha hablado», estàs mentint, perquè tu eres de fora o els teus pares són de fora. Manolo, no me mientas. Que quede ben clara, ací només hi ha víctimes. Una persona no se'n va de sa casa perquè vulga, se'n va de sa casa perquè l'han empobrida. D'altra banda, les persones locals estaven reprimides per una dictadura i es van adaptar a la llengua imposada, que era la de les persones que venien de fora. També eren víctimes, se sentien malament i rebutjaven parlar en la llengua local amb les persones de fora perquè estaven frustrades. Som tots víctimes. Deixem de sentir-nos malament. No és culpa nostra. És culpa de repressions històriques. I ara cal posar de la nostra banda. Parleu la llengua pròpia perquè la gent ho agrairà. Podran aprendre-la o recuperar la llengua dels seus iaios. I això és d'agrair.